L'ombra dels arbres i un repertori de cançons adients per l'ocasió han fet les delícies dels avis i àvies de la llar Cabanelles. L'agrupació musical del Maresme ha estat l'encarregada d'animar la tarda a les més de 200 persones que s'han reunit a la llar des de les 6 de la tarda. Però no només els avis de la residència han gaudit de la música, sinó que eren moltes les persones que han aprofitat l'ocasió per visitar algun familiar o conegut i s'han quedat a escoltar el concert. Aquest és el cas de Dolors Rovira, que any rere any acudeix a la llar Cabanelles aquest dia per assistir al concert. Segons Dolors Ribas, aquí s'hi troba molta gent coneguda i evoca al mateix temps records de la seva joventut. M'agrada l'orquestra, això m'agrada, m'encanta. El ball tota la vida m'ha agradat molt, molt, molt. I trobo que és una orquestra que toca molt bé. I alguna cançó en concret que li hagi recordat la seva joventut? Sí. Moltes. Que han cantado aquí també. Un pas doble, sí, m'ha agradat tot, vaja, tota la música m'agrada. Jo havia sigut molt balladora. Els passos dobles i els tangos han sigut els que han despertat més expectació entre els assistents, tot i que ningú s'ha decidit finalment per ballar. Cap a 7:15 del vespre ha començat a arribar molta gent a la residència. La raó no és altra que la visita de les momerotes, els gegants i els nans. La d'avui està a la darrera sortida de la momeroteta i la mamarota. Juntament amb els grallers de Cabrils i Mataró, els gegants, els nans i els flaviols han visitat la llar Cabanelles i precisament els avis en la que ha estat la darrera sortida de les Santes 97. Amb l'arribada dels gegants i les momerotes s'han acabat reunint a la residència prop de 500 persones, moltes de les quals s'han volgut despedir d'aquestes figures emblemàtiques de les Santes fins l'any que ve. Tanmateix, Miquel Oliveres, membre de la colla de les momerotes i cap de pirotècnia, ha manifestat que tot i que les Santes ja s'acaben, encara els queden alguns compromisos de cara a les festes de barri de Mataró. De vacances i després el 30 d'agost Cirera, el correfoc de Cirera. Després ja sortirem a Sant Simón el 28 d'octubre, a Carnestoltes, Sant Jordi i algun barri que ens convoquin. Així doncs, després de la visita d'aquesta tarda a la llar Cabanelles, els gegants, els nans i les momerotes s'han dirigit cap a Can Marfà a descansar fins la propera sortida, que serà passat l'estiu.